S'ha desfistat la duna, no era aquest obstacle, però prou bé, almenys ho ha fet. Una miqueta més d'embalació. Molt bé. L'eslàlum. Puc donar fe que la duna ho fa molt bé, eh? Ja veieu que dona símptomes. Molt bé. Veieu que la duna s'ha saltat a l'eslàlum. L'eslàlum és de les coses més complicades de l'agility. Obliga el gos a fer un gest que no és massa natural per ell. I a més a més també dius, ostres, s'ho puc passar pel costat perquè anar fent zigazagues. Molt bé. Molt bé. Que naixi la duna. S'ha de dir que Lizzie feia temps que no feia agility i també estava acostumada a un altre tipus de salts. Molt bé. Molt bé. Va, Perry.
Va, corre. Va, Perry. Hop. Va, l'últim va. Molt bé. Va, taula. Molt bé. És el que deia, eh? Molt bé. Molt bé. Aquest salt està massa alt. Hem despistat i tu feia molt passat, tu feia molt de xonti, però això ho pots saltar. Deixa-ho, Sílvia, deixa-ho, que aquest salt tens massa alt. Era complicat, el més lògic per ells era passar per la passarel·la. La desgràcia per ells és com era lògic per aquí. Molt bé. Es despista una miqueta amb la gent, ja ho veieu, però ho fa molt bé. Sisplau, que ningú hi digui res, ja sé que no ho feu, però per prevenir. Molt bé. Molt bé, tot i ser d'anar l'ha saltat, cap a l'eslàlom. El fa molt bé l'eslàlom, ja ho veieu. Molt bé, cap al mur. Molt bé, cap a la passarel·la. Molt bé, molt bé, molt bé. Se li escapa. El que no té la seva complicació, els dos no veuen van, més que anar a confiar cegament en el guia. Molt bé. I jo la rampa, la passarel·la, tot es passa el mateix en un moment. Aquesta taula s'avança molt la longitud, ja ho veieu, s'ha de confiar. Ara estava pensant ja on he d'anar. Molt bé. Va fer dos cops. Els d'Alon Nike... Ah, no, la veritat que no el fa. Va, cap a la passarel·la. Molt bé. Molt bé. Una fase molt inicial del teu aprenentatge. I així s'atreveixen a fer aquí, vull dir, molt bé. Molt bé. Aquest gairebé tots se'l despisten, aquest salt. Molt bé. Ferri. Ferri. Cuita. Ferri.
Aquesta mossega. Sí. Mossega amb aquesta. Molt bé. Sí. Túnel, Perry, molt bé. Molt bé. Vine. Taura. Molt bé. Tu, però que en tens dues, ara? Molt bé.